Els 12 candidats del Bloc i la coalició Compromís a les alcaldies d'Ontinyent, L'Olleria, Agullent, Quatretonda, Bocairent, Albaida, Beniatjar, El Palomar, Bellús, Salem, Montaverner i Otos van ser presentades el passat divendres en la presentació pública de les llistes valencianistes de la Vall d'Albaida. La cita va ser a les 8 de la vesprada al restaurant El Cúgol d'Ontinyent amb l'assistència del portaveu del grup parlamentari Compromís a les Corts Valencianes i secretari general del Bloc, Enric Morera, qui va voler donar un missatge d'il·lusió als candidats. En primer lloc, dir-vos un missatge d'il·lusió i d'optimisme respecte a les nostres possibilitats i les nostres forces com a projecte polític de la Vall d'Albaida, com a projecte valencià, com a projecte progressista, que ha sabut unir i vertebrar l'espai valencià de progrés en la coalició Compromís. Hem sumat moltíssima gent, moltíssima. Hem presentat una quantitat de candidatures municipals impressionant, del nord al sud, des de Vinaròs, Benicarló, fins a Redovant, a Elda, a Compromís o Porto-Revieja, i així en la Vall d'Albaida 2 candidatures més. Durant l'acte també intervingueren el secretari comarcal del Bloc i candidat a alcalde de l'Olleria, Julià Engo, i el cap de llista de la candidatura de la coalició Compromís a Ontinyent, Josep Antoni Francesc. Ells dos, en el seu Parlament, parlaven de l'opció del grup Compromís com a l'única per als valencians i per a que la Vall d'Albaida tinga els serveis que es mereix. Mireu que els socialistes i el Partit Popular és la mateixa cosa i no parlen de defensar els interessos nostres. Per això, amics i amigues, el Bloc i Compromís és l'única opció que pot parlar als valencians de lo que es preocupa, que no és altra cosa que l'atur i el futur per a ells i per als seus fills. I si els nostres polítics, la nostra gent que es defensa, en aquest cas en la Generalitat Valenciana, no té aquest punt de mira i no ens té en compte a la Vall d'Albaida per a recuperar industrialment el que hem sigut en unes condicions adverses molt roïnes, en uns transports molt roïns i en unes comunicacions desastroses, ara que tinguem tot això o que volem encara més, ara hem de poder dir ben alt que volem que la Generalitat Valenciana se'n recorde d'esta comarca i que tornem a ser allò que hem sigut, una de les comarques d'interior capdavanteres. Els candidats estigueren acompanyats en l'acte pels membres de les seues respectives llistes que en les properes setmanes s'aniran presentant a nivell de cada localitat.